Nosaltres sempre utilitzem llum. Cada dia veiem llum. A Sant Feliu de Guíxols hem volgut agafar aquesta llum i l'hem convertit en art. Aquí comença el reportatge. Llum Lab 2023. Aquesta peça l'ha fet Xavi Bové. És una peça contemplativa sobre la percepció en entorn variable, un univers d'estels i llunes dinàmiques. Aquesta obra, a càrrec de Mascarana de 6, passos de llums, il·luminen una nova via de relacions entre les persones, petjades que marquen un nou itinerari a la ciutat. Entrem dins de l'antic hospital i veiem aquestes figures, la majoria fetes de cera. I les altres les han fet en fusta. I al final de l'exposició de l'antic hospital veiem aquest cos de cera. El seu títol, 3 dies de combustió, i el seu autor, Gerard Mas i alumnes de batxillerat artístic d'Elies Sant Elm. L'objectiu és que la cera aguanti 3 dies. Aquesta obra, feta a càrrec de ADR Projects, Controls i 1-2 Arquitectura, està al carrer Sant Joan i és al caos de les cadires. Aquesta obra, a càrrec de Xavi Lloses, es diu Univers i és una instal·lació sonora i visual que convida a un estat contemplatiu. Està al Casino de la Constància. Aquesta obra, a càrrec de 9 Ojos, Lloc de Mar, el Fortí i el Club Nàutic, està a la badia de Sant Feliu de Guíxols i podem veure el far il·luminat de molts colors. Sant Feliu de Guíxols s'ha omplert de gom a gom per reviure el Festival Llum Lab 2023 i ha sigut un èxit. L'any passat va tenir un èxit d'assistència. Aquest any, també. Marçal Fradera, Fredetv, Sant Feliu de Guíxols.